Bona nit. Ha aturat el projecte del Centre de Referència de la Meteorologia de Catalunya, que pretenia substituir l'antic refugi del Turó de l'Home. La decisió s'ha pres després d'un informe negatiu publicat per la Diputació de Barcelona. A l'informatiu d'avui també repassarem els resultats de les eleccions agràries. Recordem que Saja ha guanyat a Cardedeu, mentre que Unió de Pagesos s'ha imposat a totes les demarcacions. I en esports veurem com les alevines i les infantils de sincronitzada del Club de Natació Cardedeu entrenen amb la mirada posada en el Campionat d'Espanya. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de tot això i de molt més. Comencem. El projecte del Centre de Referència de la Meteorologia de Catalunya, que havia de substituir l'antic refugi del Turó de l'Home, ha quedat aturat. El motiu és un informe negatiu de la Diputació de Barcelona, que és qui gestiona el Parc Natural del Montseny. El projecte del Centre de Referència de Meteorologia de Catalunya, que es volia portar a terme al cim del Turó de l'Home, està aturat. El motiu n'és l'informe negatiu de la Diputació, tant a nivell urbanístic com a nivell ambiental. Des de la Coordinadora per a la Salvaguarda del Montseny demanen que es porti a terme l'alternativa zero. Seria el que s'estava fent fins ara, recuperar les condicions naturals, per tant, traient runa, traient tota la part humana, tota la part d'edificacions, el camí que hi havia que anava cap allà ja és un camí que no té ús, i el que faltava fer per entendre'ns és demolir el petit edifici que hi ha i que allò fes, doncs, fos un cim com havia sigut, doncs, no sé, fa 150 anys enrere. És una zona d'especial protecció perquè són uns ecosistemes culminals. La seva fauna i flora és molt fràgil. La fase d'obres té impacte ambiental i la hiperfreqüentació que generes també. Des de la Coordinadora Salvaguarda del Montseny creuen que el Servei Meteorològic acabarà desestimant el projecte, que a dia d'avui ja ha canviat 3 vegades de nom. Sospiten que tot plegat és una estratègia per part de la Generalitat per modificar la normativa urbanística al municipi de Fogars. A Saja ha guanyat les últimes eleccions agràries a Cardedeu, que cada 5 anys determinen qui representa les organitzacions professionals agràries a Catalunya. Els resultats a Cardedeu no coincideixen amb els de les altres demarcacions. La sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu ha estat la seu electoral on han tingut lloc les votacions per a les eleccions agràries d'aquest any 2016, les primeres que es convoquen després de la derogació de les antigues cambres provincials l'any 2014. La mesa electoral s'ha mantingut oberta fins a les 6 de la tarda, moment en què ha començat el recompte de vots que determinarà la representativitat de les organitzacions professionals agràries de Catalunya. Un total de 26.031 professionals han pogut exercir el dret a vot en les 565 meses electorals que hi ha hagut repartides al llarg del territori català. D'aquest total, 34 són electors de Cardedeu. En les eleccions d'enguany a Cardedeu hi ha hagut un 44% de participació, on Saja ha resultat guanyadora amb un total de 10 vots per sobre dels 3 obtinguts per la candidatura de Joves Agricultors, un únic vot per Unió de Pagesos i una abstenció. El creixement del mercat immobiliari a Cardedeu és discret. El nombre de construccions d'habitatges ha crescut en els últims anys, però continua estant molt lluny dels anys previs a la crisi. El mercat immobiliari revela un creixement encara incipient a Cardedeu, tot i la diferència de construccions respecte al 2009. De 9 habitatges aixecats aleshores, el passat 2015 se'n van comptabilitzar 32. Sí, si remuntarà mai, no sé tampoc si és desitjable. Vull dir que estem parlant de Cardedeu, quan això et deia que just abans de la crisi s'estaven fent més de 400 habitatges l'any, el sector de la construcció dins del que era el propi PIB de Cardedeu representava pràcticament una cinquena part. I en tot cas, segurament dedicar els esforços de les polítiques d'habitatge, però també del sector de la construcció, és a rehabilitar el que ja tenim, que hi ha molts habitatges a Cardedeu que segurament no estan en condicions òptimes per ser habitats. De moment, promocions noves ben poques, però el que s'hi han fet algunes promotores immobiliàries és acabar construccions arrelentides. Som una mica prudents a veure com va la situació econòmica, política, perquè hi ha molta incertesa a nivell econòmic. Últimament la tendència ha canviat, la gent no vol comprar,
la gent té poca liquidez. El sector de la construcció continua en hores baixes, tot i haver-se normalitzat. Els preus dels lloguers que portaven anys abaixant-se finalment s'han estabilitzat. D'entre les moltes malalties minoritàries que existeixen, hi ha el SAFO, desconeguda fins i tot per molts metges. A la Noelia Cortés li van diagnosticar ara fa 3 anys i des d'aleshores li ha canviat la vida. El seu nom és Noelia i fa 3 anys que li van detectar el síndrome de SAFO, una malaltia que agrupa 4 patologies diferents: psoriasis, artritis, osteosis i artrosis. És degenerativa, crònica i encara molt desconeguda. Hi ha pics. Potser hi ha un brot de psoriasis que se t'ajunta amb una osteitis que se t'inflama l'os. I després l'artritis, que se t'inflamen les articulacions, i el mateix un dia se t'inflama el colze, que al cap de 3 dies el que se t'inflama és el genoll. L'única cosa que donen és antiinflamatoris i quan tens els pics de dolors, cortisona. La Noelia era una persona molt activa i aquesta malaltia minoritària li ha canviat la vida. Des d'aleshores no pot treballar i conviu permanentment amb el dolor. Jo m'aixeco amb dolor i me'n vaig a dormir amb el dolor i dormo amb el dolor, perquè estic dormint i llavors tinc dolor a les mans, no em puc girar perquè tinc dolor en aquest cantó, a l'esternon el tinc fatal. El pronòstic no és gens clar. Els metges esperen, però, que s'intensifiqui la recerca en els propers anys i es puguin conèixer més detalls de síndromes com el SAFO. L'Escola de la Natura de Parets del Vallès ha detectat els primers casos de fong assassí d'amfibis a Catalunya. El Vallès Oriental és una de les comarques on se l'ha descobert, a més del Montsià, la Ribera d'Ebre i també el Moianès. Aquesta és la imatge de la pell d'una granota afectada pel fong anomenat assassí d'amfibis. La detecció s'ha fet durant el desenvolupament del projecte Grafi a càrrec de l'equip d'investigació de l'Escola de la Natura de Parets. El treball vol aportar coneixements sobre la morfologia i la biologia de la granota en l'àmbit català. I aquest fong posa en perill els amfibis del territori. Aquest fong el que fa és parasitar la pell de l'amfibi, s'enquista dins de la pell i s'alimenta de la queratina. Després el que fa és fa uns dosporangis, es diu dosporangis, que és una bosseta on té les espores, i al sortir les espores perfora la pell de l'amfibi i aquest, per condicions de pèrdua de permeabilitat de la pell, mor. El fong es va trobar per primer cop el 1998 i ja afecta un terç de les gairebé 7.000 espècies que habiten al món. Si desapareixen els amfibis, perdem una dada molt important de com estan els nostres hàbitats, a part que són importants perquè es mengen les plagues dels nostres conreus, que tindríem molts més insectes, podem tenir moltes més plagues. El treball de l'Escola de Natura de Parets ha permès documentar el primer cas a Catalunya. I ara les investigacions dels científics recauen en com frenar-lo. La Roca del Vallès continuarà sent un municipi turístic. El Tribunal Suprem rebutja els recursos presentats per la Generalitat i la Confederació de Comerç i, per tant, la Roca Village podrà obrir els diumenges i també els festius. El Tribunal Suprem ha donat el seu vistiplau a la declaració de la Roca com a municipi turístic. El màxim òrgan judicial ha desestimat el recurs que la Generalitat i la Confederació de Comerciants de Catalunya havien presentat en contra d'aquesta declaració. Precisament el fet de ser municipi turístic permet al centre comercial La Roca Village obrir en diumenges i festius. D'aquesta manera, cada any rep la visita de més de 4 milions de turistes. La sentència és ferma que podem seguir obrint els diumenges com a municipi turístic que som i que aquests 4.300.000 visitants que tenim a dia d'avui que van en aquella zona són una realitat i que són un destí, evidentment. L'obertura en diumenges va fer que l'anterior ajuntament planifiqués un espai per hotels i activitats lúdiques en aquests terrenys propers a la Roca Village. Ara, però, el nou alcalde no veu amb bons ulls aquest projecte. El nou govern voldria aprofitar la declaració de municipi turístic per tal d'apropar la ruta prehistòrica a autòctons i estrangers.
Una hospitalitat elevada multiplica per 8 la despesa dels turistes a Barcelona, segons un estudi d'ESADE. L'Escola de Negocis ha fet 500 enquestes a compradors de la Roca Village que s'allotjaven a Barcelona. Tots ells tenien experiència compradora en altres village, outlets i ciutats. S'entén per hospitalitat com un entorn agradable, una bona acollida i un bon transport, un alt nivell de seguretat i d'eficiència de l'organització, també. I Barcelona treu molt bona nota. L'estudi prova que quan el turista se sent ben acollit, si està més dies, gasta més i compra fins a un 14% més. És 1,3 vegades més, però en food and beverage és 2 vegades, és a dir, que l'hospitalitat rebuda fa que se sentin molt més còmodos i amb aquesta comoditat, amb aquesta satisfacció superior obtinguda, estan disposats a gastar més. I aquí estem satisfets perquè hem fet un pas important en el món de l'hospitalitat i el retail i el turisme. Hem ajuntat tres sectors importants amb l'hospitalitat com un intangible i hem assolit poder-ho quantificar. Quatre vins de la bodega Abat de Cardedeu han estat premiats amb medalles de plata a la competició internacional del Catavinium Gourd d'enguany. Aquest reconeixement facilita un augment de les vendes no només a nivell local, sinó també a nivell internacional. Quatre vins de la bodega Abat presentats i quatre premis atorgats a la competició internacional Catavinium Gourd d'aquest any. Són d'Estraperlo, el Cava d'Estraperlo, la Muñoz Negra i la Mamella de Monja. En total es van provar 3.156 vins i licors, dels quals 937 han estat premiats. En el cas dels Abat, l'únic que estrena guardó és el Cava. El primer Cava que vam fer, el primer vi d'espumós que vam fer, i és ja té quasi 10 anys. Llavors és un cava senzill. El que nosaltres fem i el que a nosaltres ens agrada, sembla ser que als entesos doncs, també els hi agrada. No és una qüestió de dir bueno, és que tenim unes etiquetes que són molt vistoses, perquè el jurat en cap moment veu el vi ni veu l'ampolla. Aquí posarem tapades. La medalla del Catavino. Aquestes medalles són el reconeixement que donen una empenta per vendre arreu del món. Ara estan tancant una exportació a Panamà i a la Xina ja el poden tastar. Obrim ara la plana cultural. Com és habitual al mes de febrer, l'agrupació sardanista de Cardedeu ha organitzat el Febrer Musical. Durant 25 anys, la cobla Montgrins ha acompanyat aquesta celebració que vol retre un petit homenatge a alguns dels compositors de sardanes del nostre país. Enguany, l'homenatjat ha estat Alfons Mias i Martí. Des de ben petit, Alfons Mias es va interessar per la música i al llarg de la seva vida s'ha dedicat al món de la sardana. Compositor de més de 40 títols i membre de diverses cobles, com ara la de Girona, la Salvatana o la Principal de Figueres, i músic al conjunt, als súpers o l'orquestra Costa Brava de Palafrugell. La tarda de diumenge va estar dedicada a la seva figura i és que des de fa 25 anys que l'agrupació sardanista de Cardedeu homenatja cada any a músics i compositors de la sardana. Alfons Mias ha estat membre destacat dins el món de la sardana, ha estat compositor i músic de violí i trompeta. Al llarg de la tarda es va conèixer la seva obra i la seva biografia. Per exemple, vam conèixer la seva primera sardana, anomenada Carme, que va dedicar a la seva esposa quan només eren promesos. També va dedicar una sardana al seu fill Alfons, anomenada El petit Alfons. Doncs resulta que quan en Soler va telefonar per proposar-me aquest acte, va ser una sorpresa molt maca per mi. Tornaria a veure la gent que per aquell temps es coneixia molt i que tenia el mateix amor per la sardana, per la música i per la nostra dansa. Han passat molts anys i veig amb alegria que encara pensem el mateix. Amor de la dansa, amor de la música i amor del nostre país. Visca Catalunya! Una tarda d'homenatge a Alfons Mias i amb la col·laboració que any rere any ha ofert la Cobla Montgrins.
Dies enrere, les categories d'infantil i a la vida sincronitzada del Club Natació de Cardedeu van assistir al Campionat de Catalunya. Ara els dos equips entrenen per poder competir a nivell estatal. L'equip de la Vines i d'Infantils de Natació Sincronitzada del Club Natació de Cardedeu es preparen per competir el proper cap de setmana al Campionat d'Espanya d'hivern, que tindrà lloc a Torrevieja, Alacant. Com cada dissabte, les nedadores han dedicat 3 hores a l'entrenament que una setmana de la competició destinen especialment a polir alguns aspectes tècnics i altres més artístics de les coreografies. Són els últims detalls, com la tirada o la sortida, coses bàsiques, però que ja no es cansin tant. Tant les de la Vines com les infantils competiran a la modalitat de figures i la de combo, on coincidiran amb altres clubs veïns, com el Club Natació Sincronitzada de Mataró i el Club Natació de Granollers. Les nedadores de Cardedeu es preparen amb moltes ganes per al Campionat d'Espanya, ganes de millorar els resultats anteriors i de fer-ho igual o millor que el passat cap de setmana a Reus, al Campionat de Catalunya de Rutines Combinades. Estem bastant contentes pel resultat de Campionats de Catalunya, perquè tenim en compte que les nenes eren més grans que nosaltres i portaven pues, un o dos anys més que nosaltres a infantil. Jo crec que ho vam fer força bé. A Reus, les de la Vines van aconseguir el 6è lloc i les infantils que participaven per primer cop al Campionat de Catalunya van quedar novenes. Ara toca centrar-se en el pròxim objectiu, Torrevieja, un repte nou per a moltes de les nedadores. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou Batalletes, on podrem veure les troballes que es van fer a l'Església de Cardedeu l'any 1997. Tornem, com sempre, a més informació en directe el dilluns a partir de 2:15 del vespre. Bona nit.